Bones a totes i tots, em dic David Tormo, soc historiador i he tingut la sort enguany de guanyar el Premi d'Assaig Artur Bladé de Zumbila que convoca el Centre d'Estudis de la Terra Alta amb aquest llibre, amb el diputat del Pont. El diputat del Pont era en Joan Caballé i Goyeneche, que va néixer a Montevideo, però que ben aviat va vindre a viure a Móra d'Ebre i va passar tota la seva infantesa i joventut en aquesta ciutat. Als 25 anys va marxar a Tarragona i va començar una carrera política vinculada sempre al republicanisme. Al 1907 va aconseguir ser diputat pel districte de Gandesa, que aplegava la Terra Alta i una part de la Ribera d'Ebre, i va ser, per la seva cabuderia i per la seva ímpetu i ganes de treballar, el diputat que va aconseguir la construcció de l'antic pont de Móra d'Ebre. Dic antic perquè el pont va durar ben poc. El va aconseguir que es fes realitat l'any 1918 i l'any 1938, a conseqüència de la Guerra Civil i de la Batalla de l'Ebre, va ser destruït. El que he fet amb aquest llibre és intentar reconstruir aquesta vida d'un personatge apassionant, ell pel seu propi tarannà i per tot allò que va fer per lluitar per el territori en el que, si bé no hi vivia, sempre hi va creure que va ser el de les nostres terres. Estem celebrant Sant Jordi. Sant Jordi és una diada, un dia a l'any molt especial, però Sant Jordi hauria de ser tot l'any. Llegir és una cosa que ens ajuda a viure, que ens dona salut mental i també física. Llegir assaig, llegir novel·la, llegir poesia, llegir el que volguéssiu, però llegiu. Us enriquirà el cervell, la ment i us farà lliures i sobretot, us durà molt lluny de casa vostra. Llegir és una forma de viatjar molt econòmica que et permet viatjar al passat o viatjar a qualsevol món de ficció que us vingui de gust. Llegiu i feu-ho tot l'any. Bon Sant Jordi!